dia. Moltes gràcies, alcalde. Ens porten avui a l'aprovació del ple la dissolució del Consorci de l'Àrea Residencial Estratègica de Lleida, integrat per la Paeria i l'Incasòl. Aquest consorci té la condició d'administració actuant per desenvolupar l'ARE. A la comissió informativa, la regidora Iglesias ens va plantejar aquesta dissolució com un assumpte merament burocràtic, sense importància, com una simple qüestió d'eficàcia administrativa, d'eliminació d'un consorci que no ha funcionat mai i que per no tenir, va dir, no té ni tan sols un NIF. Ens va dir també que la dissolució permetria que l'Ajuntament fos l'administració actuant en l'ARE i que, per tant, no es dependria ja de l'Incasòl per actuar en relació amb l'ARE. La cosa hagués passat com un simple tràmit burocràtic si no fos perquè li vam fer la pregunta del milió a la regidora. Què pensen fer vostès amb l'ARE quan s'hagi dissolt el Consorci i l'Ajuntament sigui en solitari l'administració actuant? Després de marejar la perdiu una estona, la regidora ens va confirmar el que temíem, que el govern del PSC pensa demanar a la Comissió Territorial d'Urbanisme l'anul·lació de l'ARE. La dissolució del Consorci, per tant, és el tret de sortida de l'anul·lació de l'ARE. Ens permetran que, per situar correctament la dimensió del que votarem avui, que no és una qüestió merament burocràtica, faci una petita explicació del que és l'ARE de Lleida, perquè tothom entengui de què estem parlant. L'ARE de Lleida és una àrea de sòl classificat com urbanitzable delimitat del nostre municipi, ubicat entre els barris de Capont i la Bordeta, amb una superfície de 61,4 hectàrees, és a dir, 100 camps de futbol. La concreció de la manera en què s'ha de fer la urbanització d'aquesta zona s'estableix al Pla Director Urbanístic de l'àrea aprovat per la Generalitat l'any 2009. I aquest pla, entre altres coses, estableix la modificació dels usos previstos per a aquesta àrea al nostre Pla General d'Ordenació Urbana del 99, passant d'usos industrials i logístics, que eren els originalment previstos, a residencials i d'equipament. La reserva del 71% del total de l'àrea com a sòl públic, és a dir, 437.000 metres quadrats de sòl públic, 94.000 metres quadrats de zones verdes, 95.000 per equipament firal, 70.000 per equipaments locals. Un mínim de 2.700 metres quadrats per habitatge dotacional públic de lloguer. La reserva d'un 28,7% del total de l'àrea per a usos privats, és a dir, 176.000 metres quadrats, dels quals 52.000 metres quadrats per a un centre comercial, que és, més o menys, si fa o no fa, la mateixa superfície que ocuparà el futur centre comercial de Torresalses. I el que és més important, la reserva d'un mínim del 50% del total d'habitatges construïts per habitatges de protecció oficial. Com es pot veure, no es tracta d'una qüestió menor, sinó més aviat d'una qüestió estratègica pel futur de la nostra ciutat. Per això, l'anterior govern de l'alcalde Puello, liderat pel regidor d'Urbanisme Toni Postius, va entomar com un dels seus projectes estrella desencallar aquest projecte i va aprovar el ple municipal del maig de 2020 l'aprovació de l'inici del procediment de modificació de l'ARE, no de l'anul·lació de l'ARE, amb el vot favorable d'Esquerra, Junts, Comú i PP. Ara el que vol el govern de l'alcalde La Rosa és iniciar el camí per anul·lar l'ARE. Veurem si alguns dels partits que el 2020 van votar a favor de modificar i no anul·lar l'ARE, ara donaran suport a l'alcalde per fer-ho possible. Com que se m'acaba el temps, senyor alcalde, la segona part el dedicaré a explicar els efectes de l'anul·lació de l'ARE. Moltes gràcies. Gràcies, senyor.